Yo soy Guillermo, de Mexic, estudiante de doctorado aquí a la Pompeu. Abans d'arribar a Barcelona, vaig descarregar una aplicació, Duolingo, i amb aquesta jo vaig aprendre una mica de català. A veure, jo crec que si tu parles, tot i que sigui una miqueta, la gent ho valorarà. Quan tu parles al carrer, la gent somriu. Si tu dius només adeu o bon dia. I el meu desig és aprendre millor per tenir una millor integració a aquesta societat, al lloc on visc.